per qui la contemplava des del lloc més elevat, la ciutat era un davassall de construccions aglomerades d'una banda des d'un nucli fortificat, on predominava la pedra daurada i on el sol ponent donava encara aquella sensació apassible d'una mort entre xiprers vigilants, torres, taules i absis que recollien el silenci del vespre. Després, més avall, tot s'abocava a mar, entre l'angle de les platges al nord i l'ample badia delimitada per les construccions portuàries i el cap d'una certa elevació rocosa, cobert de boscos, on la perspectiva s'esfumava ja fora de la zona d'influència de la ciutat. El mestral acostava a distàncies, afinava els traços que dividien l'aigua i la terra i els feia ser -sí un dibuix exacte sobre el plànol groc i blau on el ciment i la pedra acollien tota activitat visible. La mirada era treta pel blau profund de l'aigua, que podia canviar a verd en amples bandes travessades per les embarcacions i les aus marines. A migdia, la claror blanca sobre l'aigua era tota la glòria acumulada amb una esplendidesa engegadora, que s'anava desplaçant cap al sud mentre canviava lentament a or pàl·lid i s'enriquia amb densitats d'aran fins a arribar en un carmí absorbit pel blau. Allà dins del color fred naufragaven totes les intencions d'esplendor fugàs, Aparent. Superficial. Per qui arribava a Vermar, la tarda era una acumulació roja sobre les torres sòlides i que s'escorria avall, clapejant sectors en relleu, enmig de les zones ombroses. El port obria els braços de pedra i allà s'adormiria tota activitat. Els pescadors, passada la subhasta i la revisió dels urmets, s'escamparien pels carrers ja en ombra o es trobarien a la taverna, on el fum esborraria les últimes clarors que havien portat els ulls eren les variacions dels dies. Però ningú no s'aturava a considerar la importància d'un color sobre la pedra ni l'ondulació d'un reflex sobre l'aigua. Era la glòria gratuïta, repartida a tots a mans vessades. Olga Xirinax, Zona Marítima, Editorial Planeta, 1986. Premi de novel·la Ramon Llull.